Rauto Citroën i BBVA patrocinen aquest espai. Molt bona tarda i benvinguts. Ens trobem al Raval de Montserrat, aquest segon dia de Festa Major. Ja coneixem, ja s'ha descobert el Cap Gros, que és una de les perles d'aquesta Festa Major, que és el Salvador Cardús, que, per cert, ja aprofito per dir que dimarts estarà al plató de Canal Terrassa Vallès, el programa Entre Tres. Serà entrevistat per Quico Simó i Mariona Tomàs. I nosaltres avui aquí farem un petit tast del que doncs algunes de les activitats i concerts que tenen lloc avui i demà a la Festa Major. Ja dic un petit tast, perquè és impossible. Hi ha 383 activitats i és impossible fer-les totes, i evidentment en menys d'una hora, que és la que estarem aquí, intentarem fer-ho passar el millor possible. Si ens esteu veient ara mateix a casa, veniu ràpidament cap aquí al Raval de Montserrat, perquè de ben segur que disfrutareu en veure doncs com es fa un programa en directe. I començarem parlant per un concert que tindrà lloc d'aquí molt poquet. L'Orquestra de Cambra Terrassa 48 oferirà doncs un concert amb un recull d'un munt de compositors i de peces, i és per això que nosaltres en volem parlar avui amb en Quim Térmens, que el tenim aquí. Quim, què tal, com estàs? Que tot just acaba d'arribar. Agafa el micròfon, com estàs? Hola, què tal? Molt bé. Deia que d'aquí una estona tindrà lloc aquest concert de l'Orquestra Cambra de Terrassa 48. Sí. D'aquí no res. D'aquí poques hores. Perquè jo que patia, dic, a veure si han canviat de registre i toquen sardana. Però no perquè encara. Estan sentint la sardana de fons. Dic, no són ells, eh? No són nosaltres, no. Fins a les 11. A les 11 és quan tocarem. Uh-huh. El que sí és cert és que tocareu diverses peces de diversos compositors. Fareu un mix, diguéssim, fàcil. Sí, farem un mix, amb, sobretot amb petits fragments, obres curtes, de música molt propera absolutament a tothom, que sigui una cosa realment ambiental, popular, de Festa Major. Eh? Exactament. Molt bé. I és per això que l'heu titulat A la Fresca, no? Exacte. Perquè el que farem és, el que pretenem, és col·locar l'orquestra fora de l'espai natural, que és un auditori, col·locar-la al carrer, a prop de la gent, a prop de la gent de Terrassa. I tant, i tant. De fet, hem de dir que l'Orquestra de Cambra Terrassa 48 s'adapta al que sigui. Perquè us agraden els reptes, eh? Us heu adaptat a tot. Sí, és una de les coses que diguéssim... Bueno, és la filosofia de l'orquestra, no? És la marca de la casa. O sigui, nosaltres sempre pensem que la música és un tot, uh-huh, i és independent de quin instrument ho toqui o qui ho hagi composat. Mentre sigui música i ens arribi i sigui proper, ja està. I per part nostra, això és una de les nostres marques, no? I tant ens és fer un Mozart com després poder fer un jazz amb el Manel Camp o el que sigui. És igual, mentre realment... transmetem música a la gent, sí, sí, simplement. Mentre sigui música. Exacte. Per tant, aquí. Projectes de futur, en teniu algun? Projectes de futur i grossos, i alguns també de risc, que ja arribaran a Terrassa la propera temporada. Uh-huh. I esperem que tothom ho pugui disfrutar i quedi realment allò empapats. I a més, el que m'agrada de vosaltres, que a banda doncs, de tocar peces de compositors coneguts, també en busqueu d'altres que no són tan coneguts o que no són gens coneguts, sí, i que semblen amb noms extravagants i rars que mai hem sentit a la vida, però que tenen una música doncs, fantàstica, sí, i bonica, no? Sí, sí, sí. També és l'altra marca, diguéssim, nosaltres... Clar, la música és universal, la cultura és universal. Està clar, sí. Igual que hi ha expressió a casa nostra, hi ha expressió a tot arreu del món. I, per tant, la nostra tasca d'investigar i apropar-ho i difondre-ho és magnífica, no? I una de les coses que també n'estem contents és molts cops anem a tocar per aquí per allà, sí, i el públic ens, després del concert, oh, aquest Vivaldi m'agrada molt, però aquell nom que no coneixia de res, aquell m'ha arribat moltíssim, no? Sí, dius, sí, bueno, sí. Mira, la feina ja està feta, però després penses, jo també fa un any no el coneixia, i mira, he pogut poder reportar. Per tant, cal elogiar aquesta feina d'investigació que també tenen l'Orquestra de Cambra Terrassa 48, que, per cert, a les 11, tots convocats aquí al Raval, eh? Tots que actueu aquí, toqueu, interpreteu aquests temes, sí, aquí a l'atri de l'Ajuntament, no? Perfecte. Molt bé. Amb alguna sorpresa? Hi haurà alguna sorpreseta. Ho sabia jo. Evidentment. Hi haurà cosa molt coneguda i cosa que sorprèn. Sorprèn que estigui tocat també per una orquestra, diguéssim, clàssica, entre cometes. Sí. Però és música. És I música. Això és el que gaudim tots plegats quan sentim música. Aquest és el titular, ens quedem amb aquest titular. És sí, sí, és música. Doncs Quim, moltíssimes gràcies, et deixo perquè aneu a afinar ja, no? Anem a fer ditets. Com tots els artistes han d'afinar i després sopar, eh? Aquí. Si no hi ha bon sopar, home, clar. És que si no es toca a gust. No surten. Sí o no? Clar que sí, gràcies, bé, Quim. A vosaltres. Doncs mira, segurament aneu sentint bullit, perquè aquí, clar, ja sabeu que és un lloc de pas. Al Raval de Montserrat estem molt a prop de l'Ajuntament, també molt a prop del Mercat de la Independència, i fa no res hi havia la cercavila per aquí rondant. I clar, la gent va amunt, va avall, i si m'ho permeteu,
jo atravessaré per aquí al Raval i preguntaré a la gent a veure on van. Perquè, sí? Anem a aturar gent? Veniu. Diu, no, sembla sí, sí que heu de sortir. Vine. Hola, què tal, com estàs? Bé. Sí? Sí. Bueno, escolta, és que jo ara estava comentant que la gent va amunt, avall, tu on vas? Avall. Avall a on? Al Ferràs. Al Ferràs. Què vas a fer al Ferràs, aviam? Veure. És que és músic, eh? Sí o no? Sí. Això... Quina gràcia fer el Ferràs, aviam, què necessites? Veure una funda de guitarra. És que ara no vols parlar, oi? No. I mira, t'estic fent parlar, eh? Escolta, molt bé, què és el que t'agrada més de la Festa Major? Suposo que els concerts de música. I tant. Sí. Destacaries algun o què? Bueno, el de nit, a la Llascava, ahir. Molt bé, fantàstic. Vull dir que vas movent, eh, també? Yes. Doncs vinga, va, cap al Ferràs, vinga. Molt bé, ja ho veieu, molt d'ambient, que van arribant, va amunt i avall. Aviam, aquí... Mira, tenim una parella, vine. No vagis per aquí, que hi ha els de la tele. No, i per aquí també som a tot arreu. No, un moment, és un moment. Què tal, com esteu? Bien. Escolta, t'ha abandonat la noia, no passa res, n'hi ha més. No, que ens sale la tele. No pateixis. Escolta, no, suposo que aprofiteu per passejar amunt i avall aquests dies de Festa Major. Què destaques, va? Destaca'm alguna cosa. Ara és passejar aquesta tarda. Acabo de sortir, sí, passejar i ja està. Sí. I al vespre què? Chenoa? No. Duodinàmico. Duodinàmico? Tampoc. No. Ah, no sé. Ahir el precedidor a donar volta i ja està. Molt bé. És que és el maco, no?, de la Festa Major, passejar, no perdre la nòvia... Sí, no, perquè es marxa, eh? És que l'has perdut. Vine aquí, home, per favor. Sí, és que sembla que m'ossegui jo. Ara, vine, ara tu ja pots marxar. Home, clar. Què tal, com estàs? Bé. Per què has marxat? Què ha passat? Bueno, és que no m'agrada la tele. I ha marxat, eh? No. Molt bé, doncs que passeu bona Festa Major, eh? Gràcies. Molt bé. Home, per ser que no els agrada la tele, s'han quedat, eh? Per això, molt bé. D'aquí una estona tindrem aquí els amics del Víter, que els tenim aquí a puntet. I ara, alerta, perquè ens n'anem a una cosa que us agrada molt. De fet, a nosaltres ens agrada moltíssim. Parlarem amb el Club Aeronàutic de Terrassa. Fixeu-vos el percal, el muntatge que ens han fet aquí. Pep. Presentat aquí. No, una mica, bueno, es veu una versió antiga, diguéssim, és un avió de l'any 89 concretament aquest, i que encara és viu, que de vegades costa que es mantinguin, i l'altre ja és de nova generació, que són kits que venen muntats. Aquest encara era fet la construcció clàssica que es fa amb la fusteta i el llistonet i la tela. Aquí tenim l'Àlex, que és el president del Club Aeronàutic. Escolta, ja he dit que heu creat molta expectació aquí. Però clar, vosaltres on els feu volar no és al mig del Raval de Montserrat, sinó que us aneu una miqueta més lluny, no? A Can Boada. Sí, senyor. Estem al camp de Can Boada, a l'avenida, bueno, al costat del depòsit de l'aigua. I allà pues, tenim el camp de vol i allà ens reunim el cap de setmana, sobretot pel dematins. I allà estem pues, tots els socis pues, fent volar maquetes o helicòpters o... Bueno, avions de radiocontrol. I una pregunta, tothom pot volar? És a dir, no, aviam si m'interpreteu bé la pregunta, eh? Vull dir, tothom pot volar avions d'aquest tipus? Efectivament, tothom pot volar avions d'aquest tipus. És com totes les coses, dedicar-hi més o menys hores, però hi ha persona que li costa més i menys, sobretot el jovent, ho agafen de seguida. A més, com que avui dia tenim els simuladors de vol, que hi ha un ordinador i tot això, facilita molt la labor. Però realment tothom pot volar. Jo, per exemple, que no en tinc ni idea, quantes hores hauria d'invertir? Pràcticament 4 caps de setmana. Ja està, eh? Sí, series capaç de volar un entrenador, lògicament. No un com un avió expert, però sí un entrenador. Aquests són de motor, però també em feu volar sense motor. Sí, també. Hi ha dues modalitats de vol sense motor. Una és remolcada, o sigui, a través d'un avió de motor, allà que es fa en el mateix camp, i l'altra és el vol sense motor que es fa a la vessant. Això vas dalt d'una muntanya, aprofitant les corrents d'aire de descendència, doncs hi volem com els ocells, o sigui, l'essència pura. Escolta, el que ens comentava l'Àlex, que doncs, feu volar aquestes meravelles a Can Boada, però demà sí que hi haurà una concentració, no, força important, que convoquem a tothom qui vagi, no? Sí.
Demà, aprofitant la Festa Major de Terrassa i una mica en col·laboració, celebrem el dia de del club, diguéssim. Llavors és el dia on traiem totes les joies que tenim guardades, no? Llavors farem volar maquetes, helicòpters i, a més, també tothom qui vulgui venir tindrà l'oportunitat de fer com un bateig de vol, no? O sigui, a través d'uns monitors que ajudaran i que podran provar-ho. Hem de dir que si un dia d'aquests vosaltres voleu aprendre a fer volar o voleu aprendre a fer volar un d'aquests avions, és gratuït. És totalment gratuït, vull dir, us ensenyen totalment gratuït. I acaba sent un hobby, però la veritat és que també hi ha competició també d'això, no? Efectivament, nosaltres concretament, normalment el que celebrem són competicions, però a nivell de club, de soci. Però també organitzem una prova del Campionat de Catalunya, d'una modalitat de velers elèctrics, i a la vegada també fem un open, diguéssim, en el qual participen gent de tota Espanya. Àlex, quants socis hi ha al club? Bueno, actualment arribem a uns 70 socis que volen. Després hi ha molta gent aficionada que fa el que és la construcció de maquetes en casa, fem fusta i és una mica més avançat. Perdoneu, és que no sé si ho veieu, allà hi ha una concentració de gent. Per què? Què passa allà? Què m'heu muntat allà? Un moment que marxo ja m'heu muntat alguna cosa. Pep, què ha passat allà? Suposo que és una de les últimes modalitats que han sortit ara amb això de l'aeromodelisme, que és aquests quadròpters o hectòpters o drons, com en diuen ara. Un moment. O sigui, hi ha un dron allà? Jo diria que sí. No sé, m'ha semblat que en passava un. No. Allà, perdona, vaig cap allà. Vine. O sigui, hi ha un dron allà? Escolta, que m'han dit que hi ha un dron allà. L'has vist o no? Està espantada, també, perquè diuen que hi ha un dron. Ah, mira, aquí el tenim. Dani, què tal? Passo per aquí, Què tal, com estàs? Escolta, que m'han dit que hi ha un dron. Jo, José Luis, què tal, com estàs? Encantat. Escolta, espectacular, quina expectació que ha aixecat ja aquest dron, La veritat és que són molt, molt novedosos. Molt bé, o sigui, això ja seria un pas endavant dels models que hem vist allà, no? Sí, seria una evolució que ha sortit ara, que està molt de moda i bueno, que a part per tema del modelisme, d'afició, de hobby, es fa servir per fer feina també. Per fer feina? I tant. De quin tipus? Pues de tot tipus, gravació, inspecció agrària, inspecció de tot tipus, línies elèctriques, de tot, i de cinema, i està molt, molt evolucionat pel tema del cinema. Molt bé, per cert, vosaltres teniu una... us dediqueu a això, és a dir, sí, teniu una empresa sí, que una us dediqueu a això, eh? Sí, sí, vull dir que si volen contactar amb vosaltres, com ho han de sí, fer? Sí, bueno, som una empresa d'aquí Terrassa, portem ja un parell d'anys, som sí? Iris RC, i ens poden trobar a Facebook, a Twitter i a la pàgina web, vull dir que fantàstic. Cap problema. I a l'Aeroclub, com no, estem tots els diumenges i allà practicant també. Us vull demanar una cosa, ja que esteu aquí, us veig amb els aparells, no estava previst, o sí, però poc, podeu poc. Volar? El podeu fer volar? Sí? Sí, sí? Sí. Correm perill o no? No, farem. Escolta, voleu que voli el dron? Voleu que voli? Sí? Sí, us va a la marxa, eh? Sí, sí. Doncs va, alerta, que farem volar aquest dron. Jo, un moment. Jo estic segur aquí o no? Estic segur? Cap problema, vale. Tots molt segurs. Vale. Va, doncs, fem un 3-2-1, va. 3-2... Sí, enlaireu. 3-2-1, endavant! Amunt! Molt bé, un aplaudiment, sisplau! Espectacular! Molt bé. Si us hi fixeu, ja hem posat un càmera que tingui poc cabell, per si, saps, en algun moment... No, això s'ha de tenir en compte sempre. Sí, tant. Doncs escolta, moltíssimes gràcies. També moltes gràcies al Club Aeronàutic de Terrassa. Ja ho sabeu, demà, a quina hora han d'estar? A partir de les 10. A partir de les 10 a Can Boada, eh? Molt bé, doncs ara nosaltres fem una pausa, de seguida tornem des d'aquí al Raval de Montserrat amb moltes més sorpreses. Fins ara mateix.
Seguim en directe aquí al Raval de Montserrat. Canal Terrassa s'ha situat aquí al Raval de Montserrat i hi ha gent que no hi està massa d'acord. Que no, senyora, què tal, com estem? És que aquesta senyora vol sentir les sardanes i em va sentint a mi. A mi també m'agraden molt les sardanes. Home, hem vingut per les sardanes. Home. Realment... I ara m'ha d'aguantar a mi. Doncs no, més que res que pensàvem veure sardanes i no sentim res. És que ja parlarem amb la direcció, perquè això no pot ser. Com aixecavo jo ja, també. Ah, li ha agradat, que sí? Ah, veus com li ha agradat? General. Però primer una cosa... Escolti'm, encara no ha marxat el dron. Si vol pujar a sobre, pujaria a sobre? No, però mira, té les sardanes allà i nosaltres aquí, té una mica de tot, eh? Bueno, estan disfrutant de la festa major o què? Bueno, jo he sortit ara, no fa gaire, que ara no he vist gran cosa. I a sobre li interrompim la sardana. Un poc que volia veure. Ma, catxis. Bueno, l'orxat ha entrat bé, no? Sí. Doncs això és el que importa. Molt bé, que vagi molt bé, bona festa major. Mira, i aquí també tenim una família, perquè tots aprofiten a passar la tarda, no?, amb una terrassa. Estic parlant de vosaltres, eh? Ah, vale. Què tal, com esteu? Bé. Sí? Sí. Bueno, aquí veig que... Puc parlar amb ells? Sí? Hola, com estàs? Bé. Com et dius? Robert. Aviam, i tu? Nada. Què tal? Bé. Super, no? Escolta, què és el que t'agrada més de la festa major? Pues les atraccions. Ja ho sabia jo. Les atraccions d'allà del Parc dels Catalans? Sí. Sí. I què? Has pujat alguna o no? T'han deixat o no els pares? Sí. Sí? A quina? El vaixell. Toma, però si el vaixell mareja, no? Mareja molt, no? Sí. I tu, quin has pujat? Que he pujat a... A quin? A quin? El de la granota. El de la granota. I què tal? Super? Molt bé. Doncs apa, a disfrutar. I atenció, perquè em diuen, mira, aquí tenim els amics del Víter, que ara d'aquí una estona en parlarem amb ells. Em diuen que el cotxe marxa. Un moment. Hola, què tal? Clar, Citroën està aquí un any més amb nosaltres. Tens pressa, no? Has de marxar, diuen. Bueno, anem a marxar ara. Escolta, no, ara fora conyes, hem de dir doncs que el cotxe d'ençà que està aparcat aquí, que nosaltres portem una estoneta, ha cridat moltíssim l'atenció. Sí, penso que sí. Jo penso que és un cotxe que crea moltes expectatives i que s'adapta a les necessitats que tenim ara tots, que és un cotxe econòmic, tant de compra com de manteniment. Molt bé, fantàstic, té un munt de prestacions, no? Sí, la veritat és que sí, està molt bé. Molt sí, bé, sí. Doncs moltes gràcies, i ja pots anar a circular. Gràcies. Molt bé, doncs mira, ens crearà una miqueta més d'espai aquí al Raval de Montserrat. És un mullit entre la sardana, aquest final de cercavila que ja està arribant aquí, i els amics del Víter que ja estan a punt. Àrits, què tal, com estàs? Hola, molt bé. Aquí. Aquí, vale. Hola. El teu. Sí, molt bé. Hola, què tal? Bona tarda. Ja estan preparats, no només per l'entrevista, sinó també per la pedalada nocturna, perquè avui feu una pedalada als del Víter, sí. Una mica tranquil·leta, eh? Sí, no, sí. No hi ha una competició aquí. És la nostra filosofia, eh? Gaudir de la bici, sense pressa, tranquil, amb família, amb amics, i no anem a competir, no anem a fer esport, sinó que anem a descobrir la bici damunt de la bici. Un recorregut no gaire complicat, no? Espero. Sí, exacte. Són 20 quilòmetres, donem la volta a Terrassa. No m'has dit 20 quilòmetres? 20 quilòmetres. Déu-n'hi-do. S'ha d'estar preparat, eh? Una miqueta. No, he de fer el programa. Diu si vull venir. No, he de fer el programa, eh? Quina excusa, eh? No, però es pot fer. A partir de 8 anys es pot fer perfectament. Fem pauses, ens ho prenem amb calma i donem la volta, sempre per asfalt, o sigui, no sortim de la ciutat. I aneu fent. I anem fent, sí. Molt bé, quedeu un cop per setmana. Sí, tots els dijous, eh? Tots els dijous. Fins tot a l'agost, encara que sigui festiu. Sempre els dijous a les 8 a la Casa Bauman per descobrir la ciutat amb bicicleta. Que siguem cada cop més els que anem amb bici. Clar, són aquestes trobades que l'Àrits diu, dijous quedem aquí i tal, i cada cop es va fent nombrós, depèn de l'època, no suposo, però hi ha, aquí jo en veig uns que són fixes segur. No? Uns que no fallen, per exemple, tu no falles. Cada dijous a la Casa Bauman. No has fallat cap dijous, segur. Des de que vaig començar, no. És que em fa tota la cara, a més, que es va comprant Valdecalón, es va comprant complements que això porta, veus, tots van uniformats. Escolta, què és el que dona aquestes passejades en bicicleta? Què? No, home, aviam, el fer les passejades, què produeix? Què és el que t'agrada, aquestes passejades?
Pues res, descobrir la ciutat, saber que hi ha uns carrils bicis per als quals pots circular i que, bueno, que tothom s'animi a utilitzar la bicicleta. Com et dius? Maria Teresa. Maria Teresa, per fer costat a la Maria Teresa. Aviam, vinc cap aquí. Hola, què tal? Aviam si ens entrem millor. Com et dius? Anna. Anna, escolta, quan fa que fas aquestes passejades amb els Bitter? 3 anys. 3 anys, imagina't. I el recorregut que més t'agrada de la ciutat, quin és? Ara t'he posat en un compromís, ara, Sí, sí, sí. Todo. Tots? I tu? I tu, per exemple? Que veus més experimentat? A mi, fa un any, jo. El recorregut, doncs, avingudes, tot el que fem normalment, està bé, perquè els fem en grups, hi va bastanta gent, i a veure si es van sumant més per sortir cada dijous. Home, de fet, a 8:15. Carrils bici, cada cop n'hi ha més, n'hi ha menys, necessitem més... La veritat és que no calen molts més carrers bici. De fet, la ciutat és la que és compacta. El que sí que cal és compartir l'espai. O sigui, els carrers de la ciutat, el que hem de fer és compartir-los, cotxes, motos, bicis, camions, i això també és el que ensenyem. O sigui, encara que no hi hagi carrer bici, podem anar perfectament, això sí, doncs amb una actitud correcta i de respecte mutu entre tothom. Aquesta pedalada nocturna començarà a les 9, sí? Ho sabeu tots, això, Vale. Començant a les 9. I és important tenir un far, no? Una llanterna com aquesta, a veure si la podem ensenyar, que és un lot, no?, que s'adapta aquí i ja està, no? Uh-huh. És l'única condició que demaneu, no, Àrits? Sí, sí, tenir una bici en condicions, que no hi hagi problemes, i llums, exacte, a partir de les 9:45 ja es fa fosc i per tant hem de portar llums, i tant. Inscripció també, o sigui, en el mateix moment? No cal, per això sempre ho fem molt fàcil, no cal inscripció, cal estar allà, que s'apuntin i ja està. I així de fàcil. La sortida serà al parc de Sant Jordi, o sigui que ja trigueu anar-hi, no? Què trigueu d'aquí allà, més o menys? A peu. 5 minuts. Estic per trucar, a veure si heu arribat en 5 minuts. Una mica difícil. Per què? Perquè hi ha molta gent per tot arreu. Ah, clar, ja, clar, s'ha d'esquivar, no? I segurament que haurem d'anar a peu. Molt bé, i si us ho entretinc encara més, oi? Clar. Bueno, doncs va, ja podeu sortir. Podem fer la sortida des d'aquí, Àrits? D'acord. Bueno, podem improvisar, això? Sortirem cap allà, potser a peu millor, perquè hi ha molta gent caminant, per tant anem caminant. De tota manera. No. Diu, no podemos, no, que era broma, home. El cas és que sí que si voleu contactar doncs, amb els Bitter, doncs hi ha el Facebook, allà estareu al corrent de tot. I la web, bitter.cat, allà està tota la informació, les sortides que fem tot l'any. Molt bé, doncs, noies, moltíssimes, Maria Teresa, tu al capdavant has d'anar, Tu has de portar tot el grup. Jo la primera sempre. Se'l veu disparada, Segur que deuen dir, tranquil·la, i ella, deu anar a tota pastilla. Vinga, doncs moltes gràcies per venir. I nosaltres ara seguirem amb aquest programa especial xerrant amb més gent, perquè, mira, me'n vaig cap allà. Podem anar cap allà? Sí, mira, que aturarem aquí. És que clar, van amunt i avall, és on no parar, més gent que està asseguda aquí a la terrasseta. Aviam. Aquí, mira. Hola, què tal? Com estem? Bueno, és la... Sí, hola, què tal? Hola, què tal? Com va la festa major? Bé. Sí? Bueno, no veig massa content, Acabo de... Acaba de sortir. Això passa. Fes la migdiada, estic una mica atontat. Això passa. Bueno, ja es despertarà, ja, un cop entri més cap allà. Hi ha alguna activitat que li cridi l'atenció ara mateix? No, en principi no. No? Bueno, el que es trobi, no? El que es trobi. Molt bé, doncs... A veure si trobo l'amic i ja veurem. Molt bé, fantàstic. Doncs a veure si es desperta d'aquesta migdiada, Molt bé, doncs ja us ho dic, que van amunt i avall, senyores amunt, senyores avall. Aviam, és que tothom fuig de la cambra, és normal, Aviam, mira, un que no fuig, vine aquí. Aviam, hola, què tal? Hola, papa. Hola, com estàs? Molt bé. Què és el que t'agrada de la festa major, tu? És el Bernat. Totes les coses. Totes les coses? Sí. Molt bé. Hi ha alguna en concret que t'agradi més? Totes les coses. Totes les coses, molt bé. Doncs au, ja està, queda claríssim. Doncs ara seguirem en aquest cas per parlar del club de futbol Joan 23, d'un torneig femení. Veig que encara no estan aquí els 7, aviam si els tenim per aquí a la vora. Veniu cap aquí. Aquí els tenim, clar, han aprofitat estar a la terrassa, que s'està a la mar de bé, i parlarem d'aquest torneig que doncs, tindrà lloc demà. Sí, ja podeu venir, ja.
diumenge, demà diumenge, de 9 a 9 del vespre. Durant tot el dia, doncs, hi haurà aquest torneig de futbol 7 de futbol femení. I és per això que nosaltres en volem parlar amb la Marta. Hola, Marta, què tal, com estàs? Mira, agafa el micròfon tu mateixa. Benvinguda i benvinguts també. Escolta, volem parlar d'aquest torneig perquè sembla que es va consolidant. De fet, és un torneig una mica, diríem, partit de costellada, no? Però que cada cop es va tornant com més seriós el tema, no? Sí, aquest any ja és el quart i es va consolidant, com tu ben dius. Uh-huh. Venen persones, poden jugar persones de primera catalana, de segona, fins a Superliga, que és la màxima categoria femenina que hi ha. Des de fa 2 anys que teniu un equip, a més, no? I que sí, intentareu el màxim possible que pugi de categoria, no? Això és arran d'aquest torneig, també, que doncs, s'han animat i hi ha hagut una mica de tot, potser. Bueno, podria ser una mica, no? Sí? Sí. En qui has vingut, Marta? Aviam, presenta'ns. Doncs una jugadora del nostre equip, del Joan 23, Ivet. Hola, què tal? Hola, bona tarda. I el president del Joan 23, Francisco. Molt bé. Vine, Francisco, vine cap aquí. Vine. Aviam, per un club com el vostre, doncs, tenir doncs, un equip de futbol 7, en aquest cas femení, doncs, suposo que és un orgull també, no? Naturalment, sí, sí. Des de fa uns anys enrere doncs, es veia com una cosa estranya, no? Bueno, el fet de tenir un equip femení, però ara cada cop es va normalitzant més, no? Sí, sí, este año queremos hacer un equipo para subir. Estamos en primera y queremos subir el equipo a preferente. Sí. Molt bé, jo aprofitant que he portat una pilota... Sí. Tu temies, que sí? Que tu temies? Home, hem de fer uns toques, no? Sí o no? Va, ja veiem. Espera, però jo els vull fer amb tu, eh? Home, clar, sí, sí. Bueno, una cosa... Jo intentaré... Ah, se siente. Dius que tinc el sol de cara. No, jo intentaré fer-los, eh? Espera't. Atenció, aquí ja es nota qui és la professional. Mira, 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 mira el pressi. Olé, olé. Espera. Hola. Que trinxarem les terrasses. Molt bé, molt bé. Escolta, després seguim, eh? Després seguim. Hem de dir que és de 9 a 9 del vespre, no? És tot el dia. Sí, el primer partit comença a les 9 i l'últim comença a les 8, que s'allargarà fins... Fins les 9. Sí. I durant tot el dia hi haurà competició... Què hi haurà? Aviam. Hi haurà la competició, que seran 2 lligues de 4 equips, semifinals, finals... hi haurà premis econòmic per les guanyadores. Ah, alerta! Sí, sí. Alerta. 300 euros l'equip guanyador. Uh-huh. 150 el segon equip, sí. I el tercer un pernil. Molt bé. També donarem premi a... El pressi ho ha assenyalat, això, el pernil l'ha assenyalat, eh? Sí, sí. A la millor jugadora... Que si queda desert se'l queda vostè, no? No, no. Ah, d'acord, d'acord. Digues, digues. No, deia que també donarem premi a la millor jugadora, a la màxima golejadora i a la millor portera. Uh-huh. Marta, dèiem abans amb el president doncs, que fa uns anys doncs, es veia com una cosa molt llunyana el futbol femení, però ara cada cop està més a prop. Us sentiu més recolzats, més escoltats en aquest sentit? O encara doncs... falta que igualar-ho amb el masculí encara està anys llum, no? Sí, però cada vegada està millor i dir també que el futbol també és un esport de noies, no? I reivindicar uh-huh. això... És important. Mm-hmm. Clar que sí, aquí s'ha vist. Qui té més toque? Ella. No, tornem a provar. És que ara m'has picat, eh? Aviam. Tu saps fer toques? Quants toques saps fer? Aviam. No, prova, va. 2, 3, 4, 5, 6, 7... És que ara me l'ha passat a mi, eh? Ara t'he deixat bé, eh? Espera, no, ara ho provaré jo. N'has fet 7, no? Ja veuràs. Espera, ai, ai. Espera que em mataré ara, eh? N'has fet 7, aviam. Voy, eh? Alerta. A la publicitat. Ha anat a la publicitat. Bueno, escolta, quants n'hi fet? 4, no? N'he passat a 4. 5. Bueno. Molt bé, doncs ja ho sabeu. Demà, on hem d'anar, per cert? Al camp de futbol del Joan 23. Del Joan 23. Doncs tots demà al camp del Joan 23... durant tot el dia amb aquesta competició i a recolzar el futbol femení. Gràcies per venir, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I nosaltres, clar, i aplaudiments de los hinchas, molt bé.
Nosaltres seguim, ara mateix, si sentiu, aquí hi ha tot un motoratge, tot un soroll. No sé si ho sentiu, us arriba? Mira, aquí tenim un munt de vespes preparades. Ho anem a ensenyar? Ho anem a ensenyar cap aquí? És una de les altres activitats que tenim per a aquesta festa major. Hola, què tal, nois, eh? Benvinguts. Déu-n'hi-do, escolta, però aquí no es pot aparcar, aquí al Raval. Que no ho sabeu, això? Bueno, esperem que no passi res, no? No passi res, no passi res. Vine. Sí, sí, vine aquí. Molt bé, impressionant. Clar, un any més hi ha aquesta trobada de vespes, no? Explica'ns, aviam, perquè em sembla que aquest any l'he liada grossa, eh? Pues sí, aquest any hem quedat a les 9:30 a la plaça 11 de setembre, on farem una ruta per tots els carrers del centre de Terrassa i anirem cap a Castellà, Sant Llorenç Savall, tornarem per Mura, cap a Matadepera, anirem al nostre local de la Solvespa, on farem un pica-pica i un sorteig per tots els inscrits. I a més, la cosa no acaba aquí. És a dir, un cop s'arriba al local, després cap a... Sí, que vingui cap aquí. Llavors, cap al vespre, hi ha una gran festassa. Exacte. A la nit també, a partir de les 7 de la tarda, el... Aviam, baix, vine cap aquí, Nacio. Ei. Aquells de la vespre la lien, eh? Aviam, què fareu al vespre, aviam? A les 7 de la tarda fins a les tantes de la matinada tenim el Cau de Vallparadís, el Cau de les Fades, al bar de Vallparadís, una punxada de soul, ritme blues, reggae, ska, bugalú, que farem juntament amb els Malalts de Reggae, Nacio, sí, que és una altra associació que hi ha aquí a Terrassa, i bueno, esperar que la gent vingui, disfruti i... Vaig a parlar amb els malalts. Puc parlar amb els malalts? Sí. Aviam, aquests malalts de Rigui, està obert a tothom, o sigui, pot venir tothom, no? Sí, si saps dir reggae o rigui, o sigui, si saps dir bé reggae, bé, millor. Sí senyor, has tocat el debat, aquest és el debat, eh? No, perquè rigui... No, hi ha gent que diu rigai, eh? Vull dir que... Rigai està correcte. Tenim el company, ex-cantant de Whitals, una gran banda jamaicana d'aquí Terrassa, que és també de l'associació de malalts de reggae. Si voleu marxo i portes tu un programa, eh? Vull dir que no, et veig molt disparat. Però on vas? On vas? On va? Aviam, vine cap aquí. No, és que els hi dones un dia que vagin sueltos i es suelten. Molt bé, no, ja està bé. No, escolta, aquesta gran exposició, explica-me una mica les vespes que tenim aquí. Qui m'ho explica? Va, m'ho expliques tu? Va, que et veig molt disparat. Va, explica-m'ho tu. Sí, bueno, hi ha diverses vespes, però en especial hem portat la Lambreta, que és una rèplica de Quadrofènia. És la LI que ens ha portat el senyor Jaume, el Jaumot, i és una, bueno, s'ha estat, no sé el temps que s'hi ha estat, i és una rèplica exacta de la Lambreta del Jimmy, de la pel·lícula Quadrofènia. Molt bé, que ens l'ensenyes de més a prop. És una rèplica exacta. Una rèplica exacta, és una Lambreta de l'any 65, i és exacta la que va ser servir per la pel·lícula Quadrofènia, res més. Molt bé, i això per què? Perquè et va cridar l'atenció, et va agradar? No, és un estil, és dir, vaig a fer una moto que sigui igual que aquesta i aquí està. Clar, perquè això és una inversió, no?, de calés. Sí, és una inversió, bueno, aquí n'hi ha unes quantes, però poques. Molt bé, què més? Aviam, quina més ensenyem, va? Bueno, el senyor Chivo, que ha fet ara últimament una restauració, una Vespa Hot Rod. Quina és? Aquesta d'aquí? És una delícia. Chivo! Aviam, explica'ns què has fet aquí. Has fet aquesta restauració, eh? Sí. Una primavera de l'any 80, era vermella i bueno, jo la vaig comprar amb la idea ja de deixar-la així, Hot Rod. Bueno, no ho sé, és una manera de... La manera que més m'agradava a mi i sí, ha tingut feina, però ha quedat així de guapa. Anava a dir que et falta el seient. No, el seient és així, és així. Ostres, i així vas bé? Jo he anat fins a Manresa i he tornat i el cul el tinc bé. Home, diguéssim, amullat, no? No, sembla incòmode, però un cop te sentes i tal, no... Comodíssim. Sí, no és com un cotxe, evidentment, però no, és còmode. I escolta, i aquesta de qui és, aquesta? Jordi, mira cap aquí. Iam, explica'ns aquesta, va, Jordi. Aquesta moto? Sí. Aquesta moto és una 160. Aquesta està igual que com era original. Sí. És dels anys 60 igual? Bueno, aquesta és de l'any 74, és una 160 del model. És la 160 de la GT, la moto Vespa GT 160. I està tot igual que com era quan va sortir de fàbrica. Jo ara els hi estava comentant als teus companys que això és una inversió de calés important, no? Sí, que és una inversió de calés important. Però bueno, saps que si algun dia tens que vendre-la, ho recuperes. Ah, mira. Te la vendries?
Home, doncs no. Ara mateix no. Ara mateix no. Perquè quin preu tindria, per exemple? Aquesta moto, a mi em va costar fer-la uns 3.000 euros, una cosa així. 3.000 euros. I la vendries per 5? Per 5.000? Home, si em ve un i em dóna 5.000 euros, sí. Sí, no? Qualsevol... Sí, sí, sí. O sigui, 5.000 la vendries. Sí, sí. I algú de vosaltres es vendria la seva Vespa, no? Us la vendríeu? Home, jo sí. No, sí? Si em donen 6.000 euros, algú vol la vol per 6.000 no, euros? És que per això ara és el moment, eh? Si no, calle para siempre. Bueno, escolta, aprofitant que heu fet aquesta incursió aquí, que sempre la lieu, ja no us convidaré més, eh? Ja. Sí, ja va ser. Escolta, ja que esteu aquí, és que ara potser em penedeixo del que dic, però jo és que he de marxar. Puc marxar amb vosaltres? Però aneu serens, no? Bueno, intentarem... Sí? Doncs va, aneu-vos instal·lant, que ara de seguida vinc amb vosaltres. Aneu-vos instal·lant, sí, sí, sí. Ja pensarem qui vinc. Ja pensarem qui vinc. De moment, aquí, nosaltres que estem veient els vesperos que van entrant amb les motos, ara pujarem amb ells, però a mi m'agradaria parlar amb gent que, per exemple, marxen. Sí, gràcies per marxar. Bé, doncs res, us explicaré que demà diumenge, 8:45, hi ha les matinades de Festa Major amb els nans de Terrassa i els traucaires de Terrassa, després ja a 9:45 el seguici d'autoritats, que ho podreu veure, evidentment, res més a Canal Terrassa doncs properament a les properes hores. I també que hi ha el concert avui de Chenoa i del Duo Dinàmico i demà el dels Pets, presentant aquest treball d'Àrea Petita. I com no, la Festa Major Infantil, que ja sabeu que està centrada al Parc Vallparadís i que dilluns és el plat fort. I un concurs que jo he de comentar que m'ha encantat. Llàstima que no els puguem portar aquí avui, però que sí que us convido que hi aneu. És el concurs de pilar caixes de Coca-Cola. Això tindrà lloc a la Rambla de Gara, al Portal de Sant Roc. És divertidíssim, no us el perdeu, perquè paga molt la pena. Això serà dilluns a la tarda. I, evidentment, doncs dimecres es tanca amb el Castelldefocs habitual, que en aquest cas va a càrrec de la pirotècnia zaragozana. Doncs bé, ja els tenim instal·lats. Nosaltres no tenim res més a dir. Tenim poca cosa a afegir. Ja heu vist que han tingut tota una mena de plats diversos que us hem mostrat des d'aquí al Raval de Montserrat en directe. Evidentment, hi ha moltíssimes més activitats. N'hi ha més de 380. I ara a veure... En qui pujo? No sé. Aviam, deixa-m'ho mirar, això. No sé en qui pujo... Qui em porta? Vaig amb tu. Vaig amb tu. Em sembles el més centrat. Espera't. Espera. Va, un moment. Tranquils. Aviam. Senyors, senyores, nens i nenes, molt bona Festa Major a tothom. Que vagi molt bé. Adéu. Va, tira. Adéu. Terrauto Citroën i BBVA patrocinen aquest...